Avui som a Sant Feliu de Llobregat. Quina merda d'oferta és aquesta? 15 minuts, 25 cèntims. 30 minuts, 55. Més car no, més barat. Deixa'm-ho 40 cèntims o 45. Ole tu! Ole tu! Si no passo més endavant, no és perquè hi hagi la reixa aquesta entremig, És que estic fent l'estop. ¡Por esto que hay! ¡Cuidao! Hòstia, nen. Molt pràctic, ficar un fanal al mig de la sortida del graig. Molt bé, molt maco. És que no es pot aguantar, home! Unes gambetes... Frankfurt. Què fas? Una mica de ketchup. Què passa? No heu anat mai a una marisqueria a Frankfurt? Qué cara, qué gesto, pero qué coño es esto. Si viu bé Sant Feliu de Llobregat? Sí, molt. Me gusta mucho, me gusta mucho. Quan he arribat, Sí. m'ha dit una cosa que m'agradaria que digués. Ah, sí? Vols que ho digui? Sisplau. Doncs quan l'he vist, dic, oh, però que és esbel, aquest noi. Oh, i tant, i molt. Quan l'he vist, dic, ole tu! Ole tu! Vostè era esteticient. Sí, jo vaig ser una de les primeres aquí a Sant Feliu que vaig depilar nois. Del- Amb cera, calentona, Zim-zam, zim-zam, zim-zam. Nos cagamos todo de miedo. Vostè coneix els diferents tipus de depilacions que hi ha? Ah, clar, ella sí. D'ingles? Vaya preguntita. Aquestes fan la permanent, La permanent? es tanyeixen. Hosti. Muy bonito, sí, señor. Si vols et pots fer la senyera, sí? aquí al pubis, poden L'estelada. posar l'estelada. Amb l'estrelleta i tot. Sí. A mi m'han fet independentista, jo no ho era. Que aquesta dona xerra més que jo encara, Mira que tinc la fama, però escolta, ella se'n porta la llana, tu. És que com fem la tertúlia de la ràdio, també ella porta la veu. Fan una tort- Si deixes que xerri el Pasqual, No calla. te quedes allà muda. És a dir, que collonit. Eso es un cachondeo ya. Vostès fan moltes activitats, tinc entès. Teatre musical... Pues hasta un full monty. Ep. Sí, full monty. Full Monty? Sí. Però es despullen? Sí, tant. El dia abans de l'ensai general li portaré un diazepam, un Valium, un així, perquè què? està És que- que ens fa votar tots. Jo quan surto de casa, si tinc musical, em prenc una copa de conyac. I em va... Ah, mira que pillo. Pues mira, pello jo a pelo, tal com sóc. Sense conyac ni Ni sense conyac, cava. ni Bueno, és que diazepam, ella té moltes ni taules. No, la taula de casa meva només en tinc una i una tauleta de centre. Quina colla, la colla del llanto. llanto. Aquesta entrevista, si l'haguessin fet com un musical, hauria estat molt més estranya. I tant. Podríem provar-ho. A veure. Si viu bé aquí a Sant Feliu... Si està bé l'hivern i estiu, És fantàstic Sant Feliu. I en aquí tothom hi viu. Què passa amb aquest carril bici? Coita, Noi, tu. queda tallat, no mira. veus? Ostres, tu. És, podríem dir, un carril bici interruptus. Ah, I- això i mateix. cada interruptus. Exactament. Interruptus. Interruptus largos, Ole, tu! Va, vinga, bona cursa. Ei! fin, Vale. n'hi prou. Ara aquí s'acaba el carril bici. Ara caminar. Ara caminar. No veus Ara que caminem. està tallat? Clar. Sí. Va, Perfecte. anem cap Sí. allà. Esta gente es muy rara, ¿no? Va, que ja anem arribant. Aquí ja podem Va, agafar la ara, bici. Aneu-hi a la ara bici. per continuar. Ja marxo jo, Molt bé, vinga. Gràcies. Vagi bé. Adéu! Vagi bé. Adéu! Adéu. Ole tu. Ole tu.